eso en el vídeo. Mira Pascual, mira. Ahora Pascual. Hasta luego. Claro, no vale la pena. Yo por Mavallet, he pegado el garrotaje. Sí, vale, no vale la pena. Yo sé peonés, pero no la puja mai. No, no. Pues si és d'ell, que surt perquè... Legal, si és d'ell, no té per què passar, però mira. Ahí, per amunt. Ahí hi haurà aigua, espai en el borró. ¡Está loco! ¡Mira para acá! A veure si canviem o quan. Vinga, l'hòstia. Ahí va.